Obrim la finestra un dia més. Molt bon dimarts. Gràcies per acompanyar-nos avui des de la nostra Talaia, que ens deixa una vista privilegiada de tot el que passa a la Garrotxa. Mirem des de Besalú, mirem cap a Besalú, perquè aquest diumenge 28 de novembre s'hi recupera una de les seves tradicions més estimades, que homenatja el licor d'herbes per excel·lència de la Garrotxa. Parlo de la Fira de la Ratafia, per tant, avui parlem de licor i ho fem, com no, amb en Xavier Codina de Ratafia Roset. Benvingut. Hola, bon dia. I amb la Mari Fauró, que és tècnica de l'Ajuntament de Besalú. Benvinguda, Mari, gràcies. Hola, gràcies, bon dia. Podríem dir que la Ratafia de Besalú té una personalitat pròpia? Bueno, la Ratafia de... Sí, la personalitat de la Ratafia de Besalú són les herbes del vessants de la Mare Déu del Món, que és una zona molt rica en plantes aromàtiques i el sol també li dona unes característiques especials. De fet, aquest és un dels rituals previs que es fan a buscar les herbes al món, amb l'herba Besalú, que és una mica la prèvia, no?, d'aquesta Fira Ratafia. Mari, podem dir que torna normalitzada aquest any, després de la pausa del 2020? Sí, sí. És una fira tradicional que tampoc comporta molt de moviment. Sí que és veritat que ve gent tot el dia, però que és una fira que comporta que vingui gent propera a Besalú. No és una macrofesta, llavors entra dins la normalitat, que com que és a l'exterior puguem tenir les parades com teníem sempre, doncs amb una plaça i el mercat artesanal a l'altra. Sí, sí. Per tant, no hi trobarem canvis destacats els que vinguem el diumenge a passejar a Besalú. Només potser una activitat no trobem a faltar en el programa de les tradicions de la fira. Sí, l'única cosa que sí que hem decidit, doncs, ha estat posat només, fer només un dia de fira, i per tant hem triat el diumenge, i llavors el concurs de dolços el deixarem per una propera edició, amb que la fira hi agafi un format de dos dies una altra vegada. La primera afectació que vam veure al no poder-se celebrar la fira l'any passat va ser que no s'ha arribat a posar a la venda, a comercialitzar l'última ratafia guanyadora, que ja parlem de la Regina Juncà, oi que sí? Sí, sí. El 2019. Com va com ha quedat aquesta ratafia? La ratafia guanyadora del 2019 la vam elaborar i la vam deixar feta, reposant dins un dipòsit, i aquesta setmana l'embotellarem per estar diumenge a la fira, però vull dir que serà una ratafia més reposada que els altres anys. Tindrà un any més. Per tant, el fet que hagi esperat un any embotellar-se pot canviar-li una mica les característiques? Bueno, sí, com a expert? El temps, sobretot en el món aquest dels licors, el temps millora sempre el producte. Jo conto que aquest any pot ser una ratafia molt bona. Sempre us ho pregunto pels secrets de la bona ratafia, del concurs, no?, d'aquests experts que sempre decideixen quina és la millor ratafia de Besalú. Aquesta de la Regina, la recordes especialment? Les característiques, has de fer memòria? Bueno, és una ratafia fresca, jo diria. És una ratafia que s'hi senten mentes, Maria Lluïsa. És una ratafia frescal. I bueno, com que la guanyadora també és molt fresca, perquè és jove, no, fresca amb el bon sentit de la paraula, vull dir que és jove, sí, sí. Ja li lliga aquest tipus de ratafia. A més, és la neta d'un gran ratafiaire de Besalú. Molt bé, la podran adquirir en una de les parades aquest diumenge a la plaça Llibertat de Besalú. També Maris recupera aquest concurs previ, no?, a totes les parades, la tradició, podríem dir, no?, de la fira, la principal sí, tradició. Sí, el tast de ratafies, que ja, el problema que sempre ens ha comportat és que són només poden concursar la gent que és de Besalú, i això ara ja s'ha passat, aquest tema, però va haver-hi un moment que, clar, hi havia gent de fora que volia participar en aquest concurs, i com que per nosaltres era important tenir un producte nostre, doncs el limitem a només la gent de Besalú, i aquest any tornarem a tenir, perquè hem estat un any de sequera i sense poder tenir ratafia, tot i que evidentment amb la pandèmia tampoc les botigues han tingut les necessitats de venda que havien tingut altres anys. Per tant, sí, a les 11 del migdia, a la plaça, a la sala d'actes, muntarem altra vegada el tast, que els fan els especialistes licoristes, com en Xavier, doncs altres licorers que venen, i que seran els que estaran allà bàsicament fent el tast i triant la millor ratafia de l'any. És molt bonic de veure, la veritat, tot aquest procés del tast de ratafia, que vosaltres també hi sou com a participants. Què es busca
Perquè bueno, cada ratafia cada any és diferent, no, és la clar, guanyadora, sí, Xavier? Cada ratafia és un món, és que cada família té la seva recepta i cada any l'elabora d'una manera diferent. Hi ha un any que hi poso una herba que no hi havia posat l'any passat. El que es tracta és de buscar un equilibri amb tots els ingredients que poses a macerar, que no hi hagi puntes d'un ingredient que sobresurti més que els altres. Però això realment no se sap fins que es destapa? Sí, és clar. Poses les herbes a macerar i quan... posar el mateix d'un any per l'altre i que sigui diferent o no? Bueno, pot ser degut al clima, a la pluja, que hagi fet més sol, que les herbes estiguin més concentrades i després, bueno, fer ratafia a casa és una mica així com cuinar, no? Que li poses un toc d'això i un toc d'allò i l'endemà el toc d'això serà una mica més gros, el toc d'allò més petit i mai surt igual, mai surt igual. Força diferent, no?, pel que fa a l'elaboració caseria casolana que la que feu després a l'hora d'embotellar-la potser més a l'engròs? No, bàsicament seria el mateix, perquè la ratafia que fem més a l'engròs de la guanyadora té un record de la que va guanyar, però vull dir que tampoc és igual, exactament igual. S'inspira, podríem dir, sí, no? Sí, sí. Uh-huh. Fa servir els mateixos ingredients, però esclar, les quantitats també són diferents. Uh-huh. Mari, la plaça Llibertat, com sempre, és l'epicentre de tot això. Algun canvi respecte a altres anys? El mateix volum de participants? La gent té ganes de venir a fira? Sí, la gent té ganes de venir a fira. Es respira aquella olor que sentim durant després dos dies allà, que ens queda aquella olor concentrada de ratafia, tant a la sala d'actes com a l'espai en si. I la veritat és que tenim 13 parades que venen de ratafia, venedors de ratafia, però amb 17 ratafies diferents. Per tant, per nosaltres aquest sistema també de tenir les ratafies en una plaça i el mercat d'artesans i de botiguers en l'altra també és un sistema que ens agrada per diferenciar que justament el que és una fira sobre aquest producte concret. Mm-hmm. També heu programat com cada any diverses actuacions musicals, propostes culturals, per acompanyar la diada. Sí, amb això són molt tradicionals. Hi ha altres coses que poder intentem innovar més. Però la fira perquè de la s'ha ratafia, de canviar, no? Perquè s'ha de canviar si és tan bonica i tothom se sent tan a gust i quan acabes tothom et diu quina festa tan bonica. Ja ho sé, que fem sardanes i que és una cosa que habitualment es fa més. Però ens entra dins la tradició, no sé, poder per el tipus de festa i ser un licor tan tradicional com això, per nosaltres doncs, fer la música més així amb els pupitots al matí i l'escola de música de Besalú, que també vindran els combo, que, bueno, un combo de l'escola de música que també ens interessa, no? Hi ha una escola de música bastant potent a Besalú, vull dir, amb molts alumnes i això doncs, ens agrada també. Aquesta és la part més nova d'aquesta part d'activitats que tenim. I a la tarda, doncs ja ho sé, mira, les sardanes i amb això quasi bé clausurem la fira, perquè quan acaba les sardanes, com que ja es fa fosc, i ara és aquesta època que de seguida es fa fosc, la plaça ja es comença a buidar. És una alegria, de totes maneres, que tornin les tradicions de la comarca, sí, com és la fira Ratafia. Això vol dir que ja anem reprenent, malgrat la situació, la vida, Esperem que puguem anar reprenguent la vida. El temps, creuem els dits també pel temps, el diumenge, que sempre és important que acompanyi en aquests mesos de tardor. Sí, sí. Bueno, esperem que faci bo. Millor, no?, si fa bo. Sí, sobretot. Si no, Moltes gràcies, Xavier Codina, Mari Fauró, i molt bona fira de la Ratafia aquest diumenge. A vosaltres, gràcies.